Hola! Avui hem decidit fer un vídeo en el que la Sílvia i jo discutirem o debatrem sobre les festes de Nadal, que sempre hem tingut una petita disputa. Aleshores, la idea d'aquest vídeo és que us centreu a mirar quins són els vocabularis, no? Quines són les expressions que fem servir per debatre, per mostrar acord, desacord, per introduir la nostra opinió. Per cert, si sou petitons i esteu veient aquest vídeo, potser els vostres pares no volen que el veieu. Pot ser. Som-hi? Som-hi! D'acord, doncs, Sílvia, quin és el focus del debat? Quina opinió diferent tenim? Què ens fa discutir cada any? Doncs el que ens fa discutir és que jo opino que les festes de Nadal són molt consumistes. Ja, perquè s'ha de comprar molt. Exacte. Segons la meva opinió, el Nadal és una altra cosa, no només comprar. Però, vull dir, penso que tothom pot coincidir en això, no? Vull dir, crec que és veritat que comprem massa coses, depèn de la família també, no? Perquè, per exemple, la teva família, doncs a Nadal es regalen coses més senzilles, no? Perquè, segons el meu parer, al Nadal no tot han de ser compres compulsives o aquest consumisme que ens fan fer. Tot i que en realitat el debat que tenim no és tant el consumisme, sinó el tema de la màgia, no? Sí. Una altra cosa que no m'agrada gens és que enganyem, diem mentides als petits de casa. En els nens i nenes se'ls diuen mentides, perquè són així, sobre el tió o els Reis Mags, fent-los creure coses que no són. O el Pare Noel en altres cultures, no? Què en penses tu d'això? A mi és que m'encanta la màgia del Nadal. O sigui, en això estem molt en desacord, perquè aquestes mentides, a veure, sí, són mentides, però i l'emoció, i la il·lusió, i aquells ulls... Mira què m'han portat els Reis! No, i estic totalment en contra. Estem enganyant, estem decebent la canalla quan s'adonen que durant anys els hem mentit i els hem enganyat. Això és perquè els teus pares no et deien gaires mentides. No, però, clar, jo recordo, no?, quan em van dir els meus pares, no, els Reis són els pares. Doncs jo recordo que, a veure, em va saber greu, sí, però ja ho sabia, perquè amb els temps, no, és com que et van dient cosetes. Un amic et diu, m'han dit que els Reis... I tu, que no són els pares dels Reis, no? I l'altre que no sé què. Hi ha un moment que ja, no sé, també hi ha pares que ho fan molt malament i tens 10 anys i et diuen, ja s'ha acabat, saps? Però, no sé, si es fa un procés més orgànic, no ho sé. Perdona que t'interrompi, però crec que hi ha moltes altres coses de les festes de Nadal que no m'agraden, com per exemple aquesta idea de que has de passar el Nadal en família i ha de ser tota la família. Hi ha molta gent que té soledat, que està sola i que durant les festes de Nadal aquest sentiment s'agreuja moltíssim. Això fa que hi haguin depressions i no només la gent que està sola i que sent aquesta soledat, sinó també persones que tenen una pressió social per fer coses que potser no els hi venen de gust o per veure persones que potser tampoc no han de veure normalment. No hi estic gens d'acord. O sigui, per començar, si estàs sol tot l'any, precisament el Nadal és un moment en el que potser, jo què sé, no, els avis no els va veure ningú, però per Nadal organitzen un sopar, un dinar, i tota la família els va veure, i és un moment en el que precisament aquesta soledat es trenca. I si la teva família no et fa ni cas, normalment també als centres de dia hi ha llocs on aquells dies de Nadal, precisament per evitar això, es fan moltes activitats i, per tant,
Vull dir, precisament el Nadal i aquest tipus de festivitats en els que es troben tota la família són antisoledat, no? Són els moments en què potser gent que està molt sola es troba. I el de la pressió social, sincerament, ja quan tens una edat, si no et ve de gust participar en una trobada, doncs no hi participes i ja està, o els hi dius que es trobes malament i ja està, desapuntes a última hora, no sé. No, els teus arguments no em convencen gens. No? No. Em sap greu, però no coincidim. Bé, què hi farem? Hi ha gent que no té criteri. No, però ara de debò, tornant al tema de la màgia, que normalment és jo crec que és el punt més polèmic, no ho sé. O sigui, és que jo crec que... O sigui, jo recordo quan em van dir, per exemple, que no eren que eren els pares els que feien els regals. A veure, sap greu, però tinc un record tan bonic de la meva infantesa d'anar a picar el tió, no? I que a mi, en el meu cas, ens donaven gourmanderies, no? Dolços, i treure els dolços, i la il·lusió que em feia, i els Reis Mags, i la il·lusió que em feia, i, a veure, sincerament, un intercanvi de regals, com un amic invisible, no és el mateix, o sigui, no em fa aquella il·lusió, aquella màgia, anar a la cabalgata dels Reis Mags, els carmels, tot el ritual. En el meu cas, que sóc de Cornellà, anàvem al campament del Mag Maginet, perquè hi ha molt d'imaginari també, moltes figures locals. Em sap greu, però no comparteixo la teva opinió i és més, no em faràs canviar d'opinió. Això ja ho sé. I si voleu debatre, igual com ho estem fent nosaltres, que sapigueu que a partir del gener podeu assistir a les classes en grup que organitzem des d'Easy Catalan. Sí. Si encara no teniu pensat quin regal us agradaria que us fessin, doncs podeu demanar a la vostra família, als Reis Mags, podeu escriure una carta als Reis Mags, els hi podeu demanar doncs, que us regalin un curs, no? Unes classes en grup que començarem a oferir a partir del gener, doncs, d'Easy Catalan, no? Que és un espai perfecte doncs, per aprendre català. Hi ha la modalitat de classes en grup com més centrades en gramàtica i més com classes tradicionals, però també hi ha aquests grups de conversa en els quals doncs, pots, sobretot, practicar el parlar, parlar i parlar. Funcionen molt bé. Entreu a classes.easycatalan.org i allà hi trobareu tota la informació. Exacte. I veureu els horaris, els mestres i tot això. Si veieu que el Joan es mou una mica és perquè la nostra Meritxell potser es posa nerviosa i l'hem de bressolar. Sí. Doncs el que dèiem, no? Que d'alguna manera els teus punts en contra són els meus punts a favor. Perquè dius, és que trobar-se amb la família, no sé què... Clar, vosaltres sou una família petita, que ja us trobeu sovint, però la meva família, que som més de 50 per Nadal, no? És l'únic moment en què ens trobem tots. Aleshores, per mi és un moment molt bonic, que a més cantem Nadales, o sigui, és un moment, per mi, com una mica també de comunitat que m'encanta. O sigui... Hi ha una cosa que sí que hi estic d'acord, i és trobar-se amb gent que tens ganes de veure des de fa temps, que no veus, però hi ha una altra cosa que hi estic totalment en contra, i és que aquesta feina de preparar una festa per 50 persones recau normalment en les mateixes persones. I això, no sé si t'ho has plantejat, però pot ser un mal de cap molt gran, no només d'un dia, sinó de diferents dies. Per la preparació? Sí. I a més, normalment són dones. Aquí estem. Ja. No sé, sempre es pot subcontractar. Ja veieu que no ens posarem mai d'acord sobre... No, però hi ha un tema sobre el qual segur, 100% que estarem d'acord. Per Nadal hi ha torrons, polvorons o mantecats, neules, dolços varis que només es mengen per Nadal, i no només dolços, el dinar de Nadal, amb la seva escudella. En el meu cas, normalment, pollastre, amb poma, pinyons, tot allà cuit, la carn d'olla... Sí, en això
tens raó, et dono la raó, és molt bo, Tinc raó, ho ha dit, Però ho ha dit, em marqueu, continuo em faré un politó del mòbil. En això tens raó. però continuo pensant que tota aquesta alegria que tu sents pel menjar és molta feina i moltes preocupacions per altres persones. I els canelons de Sant Esteve. Imagineu-vos fer canelons per 50 persones. Escolta, no pensis en això, ja els comprarem fets, hi ha molts llocs que fan menjar preparat. Pensa en menjar, gaudir menjant-te'ls. Si els canelons t'encanten. Bé, ja veieu que no arribem a un punt en comú, que cadascú té la seva opinió i això es basa al debatre. Si us ha agradat aquest vídeo i voleu que debatem sobre altres temes, escriviu-nos en els comentaris quins altres temes us agradaria que debatéssim. I també podeu explicar-li a la Sílvia per què s'equivoca. Mentida. Podeu explicar la vostra opinió. I recordeu de demanar les classes d'Easy Catalan per Nadal. classes.easycatalan.org. Apa, fins Que al vagi proper molt bé. vídeo. Adéu.